Hola, què tal? Soc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto un book tag diferent. El vaig veure per aquí, per Instagram, i em va fer gràcia. Es tracta de relacionar els títols dels llibres amb el nom que surt en el nostre perfil. Un llibre per cada lletra del nom que tenim en el perfil, és a dir, que coincideixi la lletra amb la lletra d'inici del títol del llibre. A priori sembla fàcil, però ja us garantitzo que no n'és tant, i més si et compliques la vida com vaig fer jo. Per què em vaig complicar la vida? Perquè vaig intentar que tots els llibres fossin en català i que tots els llibres els hagués llegit. Ho he aconseguit a un 99% cada cosa. Tots són en català, excepte Irina, i no perquè no tingués més llibres que comencessin a mi en català, no, sí que en tinc, i llibres bons i que m'han agradat, però no podia deixar de parlar-vos de l'Irina de l'Ampar Fernández i aleshores he decidit que aquest era el moment. I per altra banda, aquest sí que va ser perquè no en tenia un altre, amb la X, és Xènia, tens un WhatsApp, que és l'únic llibre que no he llegit. A més, no el veieu aquí perquè el tinc en digital i el tinc aquí. Xènia, tens un WhatsApp. Dit això, comencem. En el meu perfil el nom que figura és Núria.Bruixeta, amb la qual comencem amb la N, nosaltres en la nit del Can Haruf. Jo l'autor és un autor que vaig descobrir amb la trilogia de La Plana, editada per Periscopi, i que em vaig enamorar de la seva prosa, em vaig enamorar dels seus personatges i em vaig enamorar d'ell. Definitivament em vaig enamorar d'en Haruf. Quan vaig acabar la trilogia de La Plana, vaig anar a buscar l'altre llibre que ell tenia editat, que era Nosaltres en la nit, que en aquest cas està traduït per Angle Editorial, amb una traducció fantàstica de l'Anna Torror Mangol. I si la trilogia de La Plana em va captivar, Nosaltres en la nit em va emocionar, em va fer plorar, em va fer riure, va despertar tot tipus d'emocions i de sentiments en mi. És un llibre que rellegiré mil vegades, que recomano a tothom. És la història de dues persones ja grans, dos vidus, dos veïns, que a la maduresa es troben i comencen una relació. Una relació que tindrà tot tipus d'entrebancs. Jo no us explicaré gran cosa perquè seria destripar el llibre. Com a molt el que puc fer és llegir-vos la contraportada i enllaçar-vos a la ressenya que tinc en el blog, que al final, com sempre, us deixaré els enllaços. Diu, la proposta que l'Adi Moore fa al seu veí Louis Waters, si li agradaria anar a casa seva a dormir amb ella, s'exagera profundament les seves idees i les seves expectatives. Tots dos fan que són vidus i que saben què és la soledat. De la distància i l'estranyesa dels primers moments, avancem cap a la intimitat i la complicitat, cap a un coneixement profund de l'altre. No segueixo perquè crec que a vegades les contraportades expliquen més del que haurien d'explicar i potser aquest és un dels casos. Sí que us dic que hi ha pel·lícula que em sembla que ja ho he dit en algun altre lloc, però ho repeteixo, no m'encansaré mai de dir-ho. Tot i que els actors són fantàstics, la gent fonda el Robert Redford, la pel·lícula és una merda. No té res a veure amb el llibre i decepciona profundament si llegeixes el llibre. Per la qual cosa, jo us emplaço a llegir el llibre, que a més és curtet i es llegeix en una tarda. Té exactament 151 plana, capítols curts. És un llibre que es llegeix amb un sospir i que val molt, molt la pena. Primera, per conèixer l'autor, i segona, perquè la història és brutalment bona. Amb la U de Núria, un altre dia antic del Sebastià Benasà. Els que em coneixeu i passeu habitualment pel meu blog, sabeu que en Benasà és un dels meus autors preferits. I en aquest llibre ell barreja tres coses que per ell són capdals. La novel·la negra, Lisboa, una ciutat que ell adora, i fa un petit homenatge a Bolaño, que per ell és el millor escriptor del món. Lisboa és la ciutat més maca del món, Bolaño és el millor escriptor del món. Podem o no podem estar d'acord amb el Sebastià, però el cas és que el llibre barreja aquestes tres coses.
transcorre a Lisboa, un advocat mor en estranyes circumstàncies, tampoc us explico gran cosa, primerament perquè són molts llibres i això es faria etern, però compteu que tots els llibres que porto, jo els he llegit, la majoria, per no dir tots, estan ressenyats al blog i és perquè a mi m'han agradat, són llibres que recomano del primer a l'últim, del Sebastià els recomano absolutament tots, tots, i si voleu saber més, doncs això, al final us deixo els enllaços a les ressenyes i no us dic gran cosa més. És una novel·la negra amb sang i fetge, morts, moltes coses, vull dir, aquí sí que us vull llegir la contraportada perquè és curta i no destripa gaire. Un advocat mor assassinat a trets a plena llum del dia i s'inicia així una onada de crims que hauran d'investigar els policies Joao de Luz i C. Coelho. El primer també dedica hores lliures a intentar trobar qui és Jack l'esbudellador de Lisboa, un conegut assassí de prostitutes dels anys 90. Ja veieu que hi ha dos línies obertes, l'assassinat de l'advocat i aquest Jack l'esbudellador, el que el policia està, el Joao, està molt encaparrat en trobar. Si voleu saber si el troba, si no el troba, perquè està tan encaparrat, llegiu-vos un altre dia antic. Amb la R, rellotges en temps de pluja, de l'Antònia Carré-Pons, editat per Meteora. Aquí ens trobem amb la vida de quatre persones que en un principi sembla que l'únic nex en comú que tenen és el barri on viuen, l'Arc de Triomf, a tocar del parc de la Ciutadella. L'eix central és un dels personatges, un rellotger i la seva rellotgeria, rellotges en temps de pluja, el títol ja ens ho avança, punt on coincideixen totes les trames, ja que cada un dels personatges té en possessió en comú un rellotge. Un rellotge que per un motiu o un altre acabarà passant per les mans d'aquest rellotge. Així doncs, el temps juga un paper fonamental a la trama. Els rellotges marquen un temps passat a la vida dels protagonistes. És una novel·la molt divertida a trossos, entranyable amb altres, molt lleugera, que es llegeix molt bé, molt recomanable. Molt recomanable. Ho deixo aquí. Amb la I, Istanbul, Istanbul. Istanbul és una de les novel·les més dures que jo he llegit en els últims temps, però a la vegada una de les més maques. Reconec que anava avisada de la seva duresa, perdó, i tot i així, uau, va costar, és dura, és molt dura. L'autor es trasllada fins a una presó subterrània a la ciutat d'Istanbul. Allà els presos són terriblement torturats en llargues sessions que poden ocupar més d'una jornada, dues, el que faci falta. El temps no té, és relatiu. En una de les cel·les d'aquesta presó hi conviuen quatre homes que, tot i les terribles condicions de la seva vida, es neguen a perdre l'esperança. Els quatre s'expliquen històries on només hi ha una norma. Han de succeir a Istanbul, a la seva ciutat. També relaten parts de la seva vida anterior, a l'empresonament, no gaires, no és qüestió de donar massa pistes a ningú, i les parets de les cel·les a vegades tenen orelles, i s'imaginen escenes que protagonitzen ells, tots quatre junts, en llibertat. És la manera que tenen d'aïllar-se del macabre present que estan vivint. Però tot i aquesta duresa, les històries que expliquen transpuen sensualitat, esperança, amor. És un cant d'amor cap a la ciutat, cap a Istanbul. És un llibre molt dur, de veritat, però és un llibre que, a petites dosis, però val la pena llegir-lo. Ja va per la segona edició, i no m'estranya, perquè és molt, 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 molt punyent, però molt maco. I amb la A, Amor, de la Han Ostervik i editat per Les Hores. És un llibre molt curt, de 125 pàgines. Sort que és curt, perquè la situació d'angoixa
que genera durant tota la lectura és brutal i no t'abandona de la primera a l'última plana. Si deia que Istanbul és una lectura dura, Amor no es queda enrere. L'autora situa l'acció al nord del país, un petit poblet, on la Vivek i el seu fill John s'acaben de traslladar. L'acció es descorre només durant una tarda nit, la vigília de l'aniversari del nen, que està a punt de complir els 9 anyets, i té un gran desig, que és tenir un tren d'una marca determinada. Aquesta tarda nit és tan suficient per mostrar-nos la relació que la Vivek té amb el seu fill. Anirem saltant de la ment de la mare a la del fill, val? A vegades capítol a capítol, a vegades paràgraf a paràgraf, dins el mateix paràgraf. No només saltem de personatge, sinó també d'escenari, perquè mare i fill en cap moment estan, o en molts pocs moments estan junts, val? I el que pot semblar que és un mal de cap tant per l'escriptor com pel lector, el cert és que pel lector és molt fàcil de seguir i que ella ho ha fet amb una maestria sensacional. No us dic gran cosa més del llibre perquè és tan curt que el destripes només dient el títol, quasi, no? Vull dir, no és això, però costa molt poc. Però sí que us dic que és una història punyent d'amor materno-filial, que val la pena llegir. També és d'aquells llibres que es llegeixen res, en una tarda, podem dues, perquè has d'anar parant de tant en tant. Tot i la seva duresa, molt, molt, molt recomanable. Comencem amb Bruixeta, amb la B, El bandoler de la Margarida Guizeta, un llibre que a mi em va robar el cor per tots cantons. Per una banda, perquè a mi les històries de bandolers m'agraden, em pensava trobar-me amb l'història d'en Joan Serra, conegut com La Pera, però em va semblar molt més que tot això. Sí que és la història del bandoler, ho és perquè ens explica episodis de la vida d'en Pera, però és molt més. És la història d'una època convulsa, de guerres, de la guerra del francès, d'una ciutat, de Barcelona, de com us obrim camí cap a la modernitat, de canvis socials i polítics. És la història del Philip Lassany, que va ser un bailet que va rescatar el bandoler. És una novel·la històrica on es barregen personatges reals, com el baró de Maldà, amb altres de ficticis, que hi van teixint una història a través de la memòria del Philip, que vol destriar quins són els fets reals, els que ell recorda o els que han estat escrits en el llibre, en els llibres, perdó. Són dues realitats vistes des de dos angles molt diferents. És un llibre preciós, fantàstic, amb històries molt maques, amb Barcelona com a ciutat central, amb el bandoler com a personatge prou important, tot i que no és el principal. No és que recomani El bandoler, jo és que directament recomano qualsevol cosa que hagi escrit la Margarida Guizeta. Jo no em cansaré mai de recomanar-vos les lectures de la Margarida Guizeta, una de les grans de la literatura catalana actual. El bandoler. Amb la R, Restaurant Caníbal, del Gabriel Magalhães, traduït pel Sebastià Benassar i editat per Editorial Pagès. És una ficció que ens situa a Porto, on segons sembla hi ha un restaurant que serveix carn humana. No resvelo res, el títol prou que ens indica del que ens ve a parlar, de canibalisme, autofàgia, com li vulgueu dir. Tot i que dit així pot semblar un tema més escabrós, un dels temes més escabrosos, i ho és, no ens enganyem. També és cert que la història ve revestida d'una patina del més fi humor negre. Clar que el tema és el que és, i no ens enganyem, surt. Però t'arrenca més d'un somriure. Hi ha situacions molt iròniques, molt, molt macabres també, però macabres en gràcia, val? No és un llibre escabrós, de cap de les maneres, tot i que el títol ho pugui semblar, eh? No és escabrós, al contrari, és un punt divertit, irònic, còmic,
no de riure a grans riallades, però sí d'arrencar-te molts somriures. Un mag de Terramar, de la Úrsula K. Le Guin i editat per Raig Verd. A mi la literatura fantàstica em costa, començo dient això. Sí que sóc fan de Harry Potter, no ho nego. I aquest llibre el vaig agafar moltes ganes perquè vaig llegir que no podríem tenir un Harry Potter si no hagués existit l'escola de mags de Terramar. Terramar va ser l'original, la més acurada, la millor. I això ho diu el Neil Gaiman a la contraportada. Clar, quan llegeixes això, uau, i tu ets fan de Harry Potter, no pots més que llegir un mag de Terramar. Aviso, si heu llegit Harry Potter, trobareu moltes coses aquí que direu: oh, això és una còpia, no, aquest és anterior. Si de cas, la còpia és Harry Potter. Aquest és anterior. Amb la qual és una història de mags, d'escola de mags, de... bueno, de màgia, de fantasia, una edició superxula que ha fet Raig Verd. Mireu la portada, és que és una passada, però una verdadera passada. Val? Que si no es veu, vale? Oberta, tancada i fent portada. És xulíssima l'edició. Està a punt de sortir la segona part, que és, ai, perdoneu, però la meva memòria cada vegada és més fluixa, les tombes de Tuan. I sé que són 6 llibres, i després d'haver llegit un mar de Terramar, i tot i que ja dic que la fantasia no és el meu gènere per excel·lència, però sí que m'agraden les històries de mags, penso seguir llegint-lo. No us explico gran cosa més, encara no he fet la ressenya d'aquest, perquè és que me'l vaig acabar abans d'ahir, més justet impossible, però em va agradar moltíssim, em vaig enamorar dels mags, de Terramar, i de la prosa de la Úrsula. I arribem a l'únic llibre que no és en català, La Irina, de l'Ampar Fernández. Però és que, mireu quina portada. I ara us explico el tema. I no em digueu que... uau. Està basat en fets reals, ocorreguts durant la Guerra Civil. Tothom ha sentit parlar dels nens de la guerra, dels infants de la guerra o els nens de Rússia. Aquesta és la història d'una d'aquelles criatures, val? Basant-se en la història de... d'una d'aquestes nenes que va marxar d'Espanya cap a Rússia per trobar un lloc millor, per fugir de la guerra civil nostra. Aquesta nena es deia Assumpción, que de vell com a Marón, una nena nascuda a Pola d'Helena a l'any 37 i que només tenia 8 anys quan va ser enviada cap a Rússia per fugir de la postguerra nostra, en aquest cas, i en el 37. I, bueno, pues això, basant-se en aquests fets reals, l'autora construeix una commovedora i profunda història de ficció que, segons ella mateixa explica, al final del llibre ens ho diu, vol ser un homenatge a tots aquells que van créixer a molts quilòmetres de distància i que no van tenir una vida gens fàcil. Irina és un llibre dur pels fets, perquè és canalla que amb vaixell se'n té que anar a l'altra punta del món, deixant els pares, deixant-ho tot en aquí, que els han fugit d'una situació extrema en el nostre país, però és un llibre molt maco i és un cant a l'amor, de veritat que sí, és una de les històries més boniques que jo he llegit, tendra, emotiva, trista, sí, pels fets, però més emotiva que no pas trista, diria jo. De l'Ampar Fernández jo també ho recomano tot, és una escriptora impressionant. I si vaig decidir portar aquest llibre en castellà és perquè no tenia opció de parlar d'Irina enlloc més, i és un llibre que fa temps que vaig llegir. I, bueno, imagineu-vos, jo me'l vaig llegir en digital perquè el vaig comprar en digital amb una oferta i després el vaig comprar en físic perquè em va agradar tant la història que necessitava tocar-lo, tenir-la, poder-lo consultar sempre que volgués. I és molt més fàcil
en físic que no en digital. A més, a mi els llibres que m'agraden els vull a la prestatgeria. I aquest és un d'aquells llibres que té un lloc destacat a la prestatgeria de casa. I després d'Irina, doncs l'altra excepció que tenim. El Xènia, tens un WhatsApp. Excepció per dues bandes. Primera és l'únic llibre que no tinc físic. Segona és l'únic llibre de tots els que us he ensenyat que no m'he llegit. És una novel·la juvenil amb molt bona premsa. És la història de la Xènia, una noia que viu enganxada al telèfon mòbil, al WhatsApp, com tot el jovent i no jovent d'avui en dia. Tinc moltes ganes de llegir-la, tot i que fa molt de temps que la tinc, no he trobat el moment. A mi m'agrada llegir novel·la juvenil, saber què es cou en aquest món, i crec que tracta un tema dels primers amors, de les relacions a través de les xarxes socials, que és molt interessant. Quan l'hagi llegit ja us en faré 5 cèntims més. Ara per ara poc més puc dir, només que amb la X és l'únic llibre que jo tenia. Els dits dels arbres, de l'Anna Maria Villalonga, és la seva primera novel·la que no és negra, i fidel a l'estil de l'Anna Maria, és una novel·la de personatges, del personatge de l'Irene, que és qui porta el pes narratiu, perquè tot i que hi ha secundaris, el pes el porta la Irene, val? A través de les pàgines que ella va escrivint per recomanació del seu psiquiatre, la Irene ens explica en el seu present, el seu passat. Del passat només ens dona petites pinzellades, però suficients perquè ens fem un retrat complet d'ella, de com és aquesta noia. L'Anna Maria ens endinsa la torturada i malaltament de l'Irene i ho fa amb la naturalitat de qui passeja pels carrers i ens explica el paisatge urbà que hi troba. Val? O sigui, explica'ns un tema tan dur com són les malalties mentals, ho fa amb tanta naturalitat que bueno, vas passant pàgines i pàgines i et vas endinsant a la història i a la ment de l'Irene com si estiguessis passejant, val? Talment. És un llibre fantàstic. Ens porta un joc metaliterari que ens farà somriure, però que també ens clavarà un cop de puny a la boca de l'estómac. I ens deixarà sense alè, val? I aquest canvi del somriure a perdre l'alè ho fa dins el mateix paràgraf, amb una naturalitat excel·lent, vull dir, meravellosa. És una història molt, molt maca, molt maca. Tothom et recordarà de l'Andreu Martín, editat per Editorial al Revés, dins la col·lecció Crims.cat, perdó. Parlar de l'Andreu és parlar del puto amo, com li diu l'Anna Maria Villalonga, i és que ho és. Jo agraeixo sempre llegir trames que tracten de rabiosa actualitat, però si a més a més estan basades en fets reals i ho fan d'una manera mordaç, per mi ja és el sumum del ple lector, i això aquí l'Andreu ho borda. Ens parla dels atemptats jihadistes a Barcelona a l'agost del 2017 i arran d'aquest tràgic succés muntra una trama veraç, mordaç, a parts iguals, on també fa referència als atemptats a França, de la sala Bataclan i de la revista el Charlie Hebdo. L'Andreu ens situa a la Barcelona post-atemptats, uns mesos després dels atemptats, i poc abans de les eleccions el 21 de desembre, que van desembocar en el famós 155. I amb aquest panorama apareix el cos sense vida del Santiago Ortuño, un inspector de la Policia Nacional, que apareix mort al port de Barcelona. A partir d'aquí, l'Andreu ha muntat una trama fantàstica, brutal, de rabiosa actualitat, molt ben entrenada, molt ben escrita, però clar, és que dir això de l'Andreu és com dir que el cel és blau, no ho sé. Si no heu llegit a l'Andreu ja esteu tardant a fer-ho. Si no heu llegit, tothom et recordarà, us ho recomano vivament.
us recomano a l'Andreu directament, vull dir, és d'aquells autors com la Margarida, us deia abans, que és un pecat no haver llegit. I per acabar us porto A dalt tot està tranquil, del Gerhard Baker, un autor que jo adoro, que he conegut gràcies a l'editorial Ratzberg, que ha publicat les quatre novel·les que ell té escrites i que espero que segueixi publicant tot el que ell escrigui. A més vaig tenir el plaer de participar en un club de lectura on ell hi era, a la Fira Indy Lletres de l'any passat, del 2019, i vaig gaudir moltíssim d'ell, de les seves explicacions, de la seva manera de ser i sobretot dels seus llibres. Aquesta és una novel·la íntima que ens aboca al paisatge, a l'escenari dels fets, un paisatge tranquil. És una història plana, on no hi ha girs inesperats, on no hi ha sobresalts, i per això dic que és plana, però no perquè sigui avorrida, no confonguem les coses, ni molt menys. Té moments d'un verd intens com els prats que envolten la granja, però té moments grisos com els núvols que marquen el cel. És la història d'un pare i d'un fill, una relació complicada, extrema. Baker ens explica la vida d'un introvertit, Helmer, que és el fill, que als seus 50 anys viu sol amb el seu pare en aquesta granja. I bueno, la seva existència està caracteritzada per l'immobilitat. Val, aleshores, per això dic que és una novel·la plana, però no avorrida. No confonguem, és plana perquè no hi ha girs inesperats, perquè no hi ha acció, perquè tot transcorre en un mateix paisatge, però sí que hi ha, aviam, sí que hi ha una trama a seguir, val? No és només paisatge, no, cuidado, és una novel·la meravellosa, de paisatge, sí, tranquil·la, de lectura pausada, i tant, però conèixer el Helmer i els seus desitjos i la relació aquesta que té amb el pare, que és complicada i que en un principi et sobta perquè dius, uau, què passaran aquí, no explico res per no destripar, però que després veus el perquè de les coses, no ho sé, a mi m'agrada molt, ja dic, vaig participar en el club de lectura i és que no sé com explicar-ho, perquè és que no hi ha gran cosa a explicar, de veritat. Diu, en Helmer és un granger que en 55 anys i una vida marcada per la solitud està a punt de prendre les regnes de la seva vida. Doncs exacte, és això. I veiem com aquesta vida tranquil·la del Helmer va evolucionant fins, val? Molt recomanable tot el que ha escrit en Baker. I amb A dalt tot està tranquil, arribem a la última lletra de Bruixeta, la A. Acabem. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Ara, com sempre, al final us deixaré la relació de tots els llibres que he tret. La majoria d'ells estan ressenyats en el blog. Si algú vol recuperar les ressenyes, també deixaré l'enllaç. Moltes gràcies per haver arribat fins al final i fins la propera.